Hola, benvinguts i benvingudes a la ciutat a fons. Com ja saben, amb aquest programa Canal Terrassa Vallès vol seguir fil per randa l'actualitat de la nostra ciutat i ho fa convidant cada setmana un dels regidors o regidores que integren el nostre consistori. Avui és el torn del senyor Joaquim Bigordà, de Convergència i Unió. Senyor Bigordà, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Si els sembla, anem a conèixer una mica més de prop el perfil del nostre convidat d'avui. En Joaquim Bigordà va néixer a Ullastrell, però de sempre ha tingut molts lligams amb Terrassa. Durant molts anys va ser director logístic de les bodegues Pedro Domecq de Jerez, un càrrec que li exigia gran dedicació i que l'obligava a agafar 5 o 6 avions cada setmana. La seva vida, però, va donar un tomb absolut arran de la jubilació del seu pare, perquè va decidir fer-se càrrec del negoci familiar. D'aquesta manera, aquell executiu estressat es convertia en pagès i emparadista del mercat de la independència i, segons comenta, va ser una decisió d'allò més encertada. Va entrar a les llistes de Convergència i Unió de la mà de Josep Rull, que buscava algú del seu perfil, proper i amb contacte constant amb la gent del carrer. Però, de fet, Bigordà ja tenia un ampli bagatge en l'àmbit de la política local, atès que ja havia estat, fa 26 anys, regidor de Convergència i Unió a Ullastrell. Va entrar a la Federació Nacionalista per lluitar pel seu gran ideal, la independència de Catalunya. Més enllà dels aspectes sentimentals, considera que a Catalunya li cal un estat per millorar els serveis socials i per dinamitzar les seves empreses. Explica que sempre ha estat independentista, però que mai havia viscut una oportunitat tan decisiva per veure el seu somni fet realitat. De Terrassa li agrada que, malgrat ser una gran ciutat, s'hi visqui encara un cert ambient de poble, tant al centre com als diferents barris. Però lamenta que la crisi estigui fent patir molts terrassencs i constata una desmoralització notable. A més de jugar a futbol, la seva gran afició de tota la vida era conrear l'hort familiar. Ara aquesta passió s'ha convertit en professió i això el fa sentir realment satisfet. Quan necessita evadir-se de tot, el seu racó preferit és Montserrat. A part de Sant Jeroni i de Sant Joan, ens recomana un indret poc conegut d'aquesta muntanya tan especial, l'ermita de Sant Benet, que ofereix una agradable sensació de solitud. Senyor Bigordà, el ple de l'Ajuntament de Terrassa, el ple de febrer, s'ha posicionat en contra de la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local que ha impulsat el Partit Popular. Què en pensa d'aquesta reforma que pretén impulsar el govern central? Bueno, suposo que és una reforma seguint la política del Partit Popular a Madrid, una reforma centralitzadora. Sembla que donin la culpa als ens locals del dèficit públic que estem patint actualment en aquest país. Quan tots sabem, i aquestes dades es van donar amb el propi ple, doncs que el dèficit públic que hi ha a l'estat espanyol, el dèficit que ha provocat els ajuntaments només és un 4%, quan un 63% és l'estat i el 33% són les comunitats autònomes. Per tant, veiem que no té gaire sentit. També intenten treure competències del propi ajuntament quan és l'entitat pública que potser està més a prop del ciutadà. Suposo que en aquest sentit s'equivoquen. A part que també el que estan fent és treure competències a la pròpia Generalitat. I després li poden passar altres qüestions que la pròpia Generalitat segurament no podrà assumir o estan assumint els governs municipals. I ha dit que aquesta llei neix morta perquè una llei d'aquest abast, d'aquesta magnitud, no pot fer-se sense el consens del món municipal i aquest consens és evident que no hi és. Què en pensa d'això? Sí, sí, està clar. Vull dir, de fet, les propostes que nosaltres vam aprovar al propi ple, amb mutu acord amb els altres dos grups municipals de l'equip de govern, s'està aprovant i s'aprovarà la majoria d'ajuntaments d'Espanya. I propis ajuntaments del grup popular estan en contra d'aquesta llei que està creant el seu grup. Per mi està clar que aquesta llei no tindrà futur. El Consell de Garanties Estatutàries ja ha dictaminat que hi ha 24 punts d'aquesta llei que vulneren el principi d'autonomia local i les competències de la Generalitat, en aquest cas. Creu que hauria de ser d'aplicació a Catalunya o ja és una qüestió que s'hauria de bandejar d'entrada? Jo penso que hi ha directament... Bé, aquí a Catalunya, en el sentit que serem insubmisos amb aquesta llei, això està molt clar, és una llei que no té sentit. Confia en la resolució del Tribunal Constitucional o no? No hi confio massa. No hi confia massa. No hi confio massa, la veritat. Molt bé. Convergència i Unió sempre manifesta que convé una racionalització també de l'organigrama municipal, però esclar, aquesta racionalització es pot fer de moltes maneres. Vostès com la concretarien? A veure, tots sabem-ho històricament, en l'època que hem passat de bonança econòmica, el fet de poder portar les gestions i que vagin ràpids als ajuntaments, el que hem fet és crear empreses municipals. Això, mentre s'ha pogut mantenir, suposo que és un tema que ha funcionat. El que passa és que en el moment que estem vivint actualment, de restriccions, que l'Ajuntament tenim el pressupost que tenim de retallar, a Terrassa ja ens hem vist obligats, el primer grup autònom, empresa municipal que ha sortit del PAME ja no existeix,
Nosaltres també entenem i ho hem discutit, inclús hem convocat un ple extraordinari amb el que és l'assumpte de Somatessa, vull dir, com a Ajuntament i amb la situació actual que tenim no ens podem permetre cada any injectar i tapar el forat d'aquestes empreses municipals. Sí que s'ha de fer política de vivenda social, però que no podem arribar a l'extrem que ni oferint aquests pisos com a lloguer social puguem arribar a pagar el que costa la hipoteca. Vull dir, ja portem l'any passat amb un forat de 3 milions d'euros, aquest any, amb el pressupost d'aquest any, està previst injectar-hi 3 milions més i segons l'acord que s'arriba amb les entitats bancàries, doncs un altre millor. El que no podem fer és que diners dels propis ciutadans serveixin per tapar forats d'empreses municipals. Per tant, el que nosaltres defensem és buscar els mecanismes per aquestes empreses que no puguin estar sempre amb una quebra o quebrades tècnicament com pot estar a Somatessa, no? I aquest tema es té de solventar, sigui com sigui. Consideren, per tant, que aquesta condonació de deutes que se'ls ha anat fent no és correcta, diguem-ne? No, no és correcta, i a part, es pot condonar el deute un any, però amb les perspectives d'aviam com canviem o com podem solventar aquest tema, que no podem esperar que la solució cada any sigui anar tapant aquest deute que produeixi aquesta empresa. La proporció a l'Ajuntament de Terrassa entre el nivell directiu i els treballadors és correcta? O hi ha massa dirigents per massa poc treballadors? No, a vegades pensem que hi ha massa dirigents pels treballadors que hi ha. No volem dir que els tècnics de l'Ajuntament de Terrassa no siguin uns tècnics eficients, que ho són. Sí que nosaltres estem discutint, per exemple, el tipus de càrrecs de confiança, que no és pas que n'hi hagi molts, però bé, hi són. I després, doncs, el fet de les famoses empreses municipals que ara parlàvem, que també són moltes gerències, tot això s'hauria d'anar unificant, i és el mateix que està fent l'empresa privada, no? Vull dir, anem unificant seccions i passem a una sola gerència o a un sol càrrec d'alta renumeració, diria jo, no? I això també hem d'intentar simplificar-ho. Fa poc més d'un mes, Convergència i Unió va presentar un pla amb 45 mesures per reindustrialitzar la ciutat. Ens podria dibuixar les línies mestres d'aquest pla? Sí. Això és un estudi que va començar fent, i de fet quan el vam presentar en roda de premsa al Museu de la Ciència, Unió Democràtica de Catalunya, el seu president l'Ignasi Puig és el que ens el va començar a portar amb estat i després Convergència com a partit també hi han participat. Ell sempre deia que hi havia tres qüestions que marcaven que Terrassa com a ciutat començava a entrar de cadència. La primera era el tancament de l'hotel del Vapor Gran, la segona el tancament dels cines del segle XX i la tercera la poca activitat de Fira de Terrassa. Per tant, ell entenia que en aquell moment Terrassa entrava en decadència i s'havia de buscar una solució. També mirant el que ha passat a Terrassa, que en el seu moment es va decidir invertir-ho en l'època de bonança, invertir en construcció, en fer una ciutat de serveis i fer desaparèixer les empreses industrials, pensem que ara és el moment que l'única solució que tenim per poder disminuir l'atur, i de fet Terrassa ho estem patint, som la ciutat que té més atur de Catalunya, pràcticament el percentatge de més atur de Catalunya està per sobre de la mitjana, que a Terrassa hem d'intentar reindustrialitzar-se, perdó. Som una ciutat que estem en un lloc que creiem que és privilegiat. Després, la majoria de ciutats de l'àrea metropolitana de Barcelona tenen les zones industrials i els polígons exhaurits. Tard o d'hora s'acabarà el quart cinturó, que ens unirà amb Sant Celoni. Els ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, cada 20 minuts tindrem un ferrocarril cap a Barcelona. Tenim de fomentar, i ho dèiem amb la presentació aquesta que vam fer, tornar a fomentar la formació professional, l'aprenentatge, que les empreses estiguin lligades a la universitat, que puguem tornar a ser la segona ciutat universitària de Catalunya. I amb això pensem que no ens podem adormir i és l'única manera que veiem que podem sortir del forat en què estem posats. Vostès han dit que potser no s'està aprofitant prou el caràcter de ciutat universitària que té Terrassa. Sí, això és un dels motius que dèiem que havíem de fomentar el que era la formació i aprofitar l'estructura que tenim. Tenim una escola tècnica que fins ara era la millor que hi havia. I el fet de relacionar aquest ensenyament amb les pròpies empreses, arribar d'acords amb els empresaris, quin tipus de formació s'ha de donar a la gent que està pujant i que tinguin orientació. Nosaltres tenim d'orientar una altra vegada pel camí que la gent torni a creure en la indústria. Vostès en el ple també van presentar una proposta per tal de millorar la gestió que es fa dels polígons industrials i els serveis que presten, una mica amb la voluntat d'anticipar-se a una possible recuperació. Però, en canvi, aquesta proposta no va prosperar perquè l'equip de govern diu que ja s'està fent això. Sí, l'equip de govern diu que s'està fent perquè ha tingut converses amb Càmera de Comerç, ha tingut converses amb CECOT, però nosaltres creiem que no s'ha passat de ser una simple conversa. A nosaltres ens va arribar un estudi d'una empresa privada dient que començarem a sortir de la crisi i que en 3 anys pot ser que falti sòl industrial. Després, amb aquest estudi s'analitzava una mica el que són els polígons industrials de Terrassa i ens adonem que sí, que hi ha moltes naus tancades, moltes naus disponibles,
però que s'han quedat obsoletes, que s'han quedat abandonades, que s'haurien de renovar. Perdó, tenim una experiència a l'associació de fabricants o d'empresaris dels Ballots, que està funcionant com a associació. Això creiem que s'hauria de començar també a fomentar tots els polígons industrials de Terrassa. No podem badar, que és el que nosaltres proposàvem. Tots els polígons tenen de tenir fibra òptica. Hi ha empresaris que s'estan queixant que no els arriba la fibra òptica. Vull dir, el que estem demanant amb la nostra proposta és que no ens podem adormir, que tenim 3 anys de temps i si d'aquí 3 anys estem posicionats, doncs Terrassa tornarà endavant, perquè tenim l'avantatge que et comentava abans, nosaltres tenim sòl industrial, que altres ciutats del voltant no el tenen. Seria una paradoxa que d'aquí uns anys la demanda superés l'oferta, si el que es vol és recuperar la ciutat econòmicament. Sí, llegeixes aquest estudi, et donarà moral perquè diu que serà així i que per això hem d'aprofitar el moment. Un altre dels elements claus per ajudar a la dinamització de l'economia és disposar de bones comunicacions. Terrassa té una situació estratègica realment privilegiada, però també hi ha sectors de la ciutat que defensen la gratuïtat del peatge de les fonts. I aquí sí que Convergència i Unió, en la mesura que té el poder de la Generalitat, podria fer-hi alguna cosa. Vostè creu que aquest peatge hauria de ser gratuït i amb caràcter bastant universal? O com s'hauria de fer això? Nosaltres ho hem defensat al ple, que ens agradaria que el peatge fos gratuït. El que passa és que també hem de ser realistes amb els pressupostos que tenim a Generalitat de Catalunya. Després, el peatge va ser gratuït durant uns anys, mentre governava el tripartit, va durar uns anys que va ser gratuït, però què passava? Tampoc es pagava l'empresa concessionària. Aquest deute ens ha arribat també ara. El que no podem fer nosaltres és anar fent una bola de deute i ens agradaria, esclar, tot gratuït, fomentar les escoles de música, altres temes que han sortit, i penso que el nostre objectiu té de ser que torni a arribar a ser gratuït. O com a mínim buscar la manera que a la gent no li costi tants diners. Tenim de pensar que ja del que paguem de peatge el 50% ja l'està pagant la Generalitat, a part del deute que tenim amb l'empresa. Vull dir que actualment, per molt que ens agradi, i ho tindríem de defensar, i nosaltres dins de Terrassa és molt difícil defensar la nostra postura, però sí que estem defensant una postura realista de com es troba el govern de la Generalitat de Catalunya. Ajuntament de Terrassa i Generalitat discrepen obertament a l'hora de quantificar el deute que la Generalitat té amb el nostre consistori, i a més l'Ajuntament, l'actual equip de govern, denuncia que hi ha deutes de la Generalitat que no s'estan pagant i que això està dificultant alguns serveis, per exemple l'escola de música o altres coses. Com es pot resoldre aquesta situació? El deute que té l'Ajuntament de Terrassa no es discrepa, no em voldria equivocar, però suposo que estem sobre els 19 o 21 milions d'euros, i amb això sí que estan d'acord, tant Generalitat com Ajuntament. És un deute que la Generalitat no es nega a pagar, com està passant amb altres ajuntaments, vull dir, la Generalitat reconeix el deute, mai s'ha dit que aquest deute no es pagarà, el que sí que té que arribar el moment que realment es pugui pagar aquest deute, si la Generalitat cobra també el que se li deu de Madrid, si la cosa comença a anar bé i es pot recaptar una mica més d'impostos, doncs s'anirà pagant el deute que hi ha amb els ajuntaments. Però mai s'ha negat, com s'ha deixat anar, doncs la Generalitat no voldrà pagar mai aquest deute. La Generalitat té de pagar aquest deute, té l'obligació de pagar-lo, i el pagarà, i té la voluntat de pagar-lo. Terrassa ha estat pionera a l'hora de multar diferents bancs per haver tingut durant més de 2 anys pisos buits de manera injustificada. Després hi ha hagut altres poblacions vallesanes que han seguit aquest mateix exemple. Què li sembla aquesta mesura? Penso que és una mesura positiva. I a més és l'obligatorietat d'aquests bancs que estan embargant pisos o que tenen vivenda buida, de forçar-los una miqueta que aquesta vivenda la posin a servei de vivenda social. El que passa és que potser sí que s'hauria de parlar una miqueta més amb qui han multat, com estan funcionant les coses. Nosaltres com a oposició no tenim aquesta informació. Sí que ha arribat la informació general de que Terrassa ha començat a multar, però quants? Si no en vaig errat, un, i poc més, vull dir. Des de l'Ajuntament s'impulsa un nou reglament per facilitar la participació ciutadana. Segons la regidora responsable, la senyora Lluïsa Melgares, cal millorar el diàleg entre administració i ciutadà i que aquest diàleg sigui bidireccional. Confia que aquest procés que s'obre realment desemboqui en una millor i major participació? Sí, confiem totalment. A més, és un document i és un procés en què el nostre grup hi ha participat molt intensament i presentat moltes esmenes. Vull dir, algunes estan redactades tal i qual nosaltres les hem presentades i la nostra representant no s'ha presentat, que inclús s'ha publicat a les notícies com si hagués sigut una idea només de l'equip de govern, quan amb això nosaltres sí que ens hi vam abocar. Pensem que és molt positiu i que tenim de canviar la manera de fer política. La gent tenim de fer que participi tant a nivell de Consell de Districte, que hi haurà canvis, que comencen a canviar l'edat de poder participar als 16 anys, que amb els plens fins ara només podien participar entitats realment legalitzades i ara podrà participar persones normals. Pensem que tot el que està obert a la participació del ciutadà, més informació pel governant i més capacitat d'influència del propi ciutadà, i això sempre és positiu per a una ciutat.
Vostès, Convergència i Unió, s'han mostrat molt crítics amb la publicació Visquem Terrassa, fins al punt que han arribat a demanar la desaparició. Per què són tan crítics? Ja, en principi, ho estem patint a nivell de retallades pressupostàries. El Visquem Terrassa són 89.000 euros de pressupostos anuals. Pensem que l'Ajuntament ha de tenir sistemes informatius o una revista informativa. El que sí que el Visquem Terrassa últimament ja ha caigut, nosaltres entenem a ser un pamflet de propaganda, no ja de l'equip de govern, sinó d'un grup de l'equip de govern. Vull dir, si tu l'agafes, ja veus la poca participació que hi tenen els altres grups. I quan ens avisen en poc temps per poder fer l'article, quan llegim el que hi ha, doncs pensem que quasi sembla un tríptic de campanya electoral, no? I després el que tampoc acceptem és que el que val els diners que val aquesta publicació, que a més només serveixi per fer propaganda, no? Però això no deu passar en moltes publicacions, de moltes administracions, de molts partits diferents? Sí, segurament està passant i no hauria de passar. Però mal de molts, el consol de tots no pot ser. En el ple de febrer vostès van portar una proposta de resolució per tal de defensar la immersió lingüística i també el model d'escola catalana davant de les interlocutòries del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que obliguen, entre altres coses, a escolaritzar amb un 25% d'assignatures en castellà en aquelles escoles en què hi hagi pares que així ho demanin. Vostè creu que la immersió està realment en perill? Home, l'estan posant en perill. El que tampoc es pot acceptar és que un jutge pugui canviar una llei. No? A més, pensem que ha sigut complicar-se una mica la vida quan tots sabem que el tema de la immersió lingüística durant 30 anys aquí a Catalunya ha sigut un èxit. Jo et comentava abans del programa que algun divendres vinc al programa de la ràdio. Aquest divendres discutíem amb la senyora regidora del Partit Popular i no es va saber què contestar en el moment que li vam preguntar, escolta, tens dues filles, han tingut algun problema aquest país amb la llengua? I ella, no, en casa parlem castellà, però és que no n'hi ha hagut cap de problema. Doncs, per què ens voleu complicar la vida? Quan és, el problema l'hem tingut més aviat amb el català, el castellà no ha tingut mai cap problema. Estem en contra que per culpa de 5 nens hi hagi 500.000 nens que tinguin d'assumir aquesta normativa, vull dir, totalment a favor de la immersió lingüística i s'ha demostrat que fins ara ha sigut un èxit. No? Hi ha qui diu, la immersió lingüística beneficia sobretot els catalanoparlants, i hi ha qui diu, no, beneficia sobretot els castellanoparlants en la mesura de que els dona més eines per tal que puguin accedir en millors condicions, per exemple, al mercat laboral. En quina de les dues tesis vostè se sentiria més pròxim? M'ho imagino, però... No, penso que beneficia a tots. El fet de... Jo soc d'Ullacello, saps? I Ullacello és un poble que el castellà no es parla. Jo tinc dues filles grans, una que ja té 28 anys, i tenien 6 i 7 anys i no havien sentit a parlar mai castellà. Perquè a casa miràvem TV3 i a més parlàvem català, a l'escola parlàvem català, però aquests nens, quan van tenir 12 anys, parlaven i escrivien correctament el castellà i el català. I això és un tema d'èxit, entenc jo. Per tant, beneficia a tots dos. El castellà pràcticament s'aprèn sol ja, perquè la majoria de mitjans de comunicació, de canals de televisió, tot això són en castellà. Si el català no el defensem una miqueta més, el que haguem pogut perdre és el català. I el que sí que tenim garantit amb la llei d'immersió lingüística és que als 12 anys parlem i escrivim els dos idiomes, però perfectament, no? Parlem una mica d'aquest procés que està vivint Catalunya, que està sent observat amb molta atenció des de molts racons del món, d'aquest debat sobre el dret a decidir i també sobre el posicionament que cadascú tindria en cas que finalment es pogués fer una consulta. Això està tensionant d'alguna manera les relacions també entre Convergència Democràtica i Unió Democràtica, fins al punt que a vegades hi ha sectors de Convergència que se senten irritats per algunes manifestacions, per exemple, del líder d'Unió, del senyor Duran i Lleida. Com estan vivint aquest procés des de la federació? Sí, bueno, des de la federació tenim dues maneres de pensar. El que està clar és la Convergència, pensem en el sí-sí, això està claríssim, vull dir, som partidaris del dret de decidir, a més de la independència. Unió, que suposo que donarà llibertat de vot, però el que sí que té molt clar Unió, que hi està defensant a mort amb nosaltres, és que tenim el dret a decidir. I, per tant, és el primer pas que tenim de fer, tenim d'aconseguir aquest referèndum, tenim d'aconseguir aquesta consulta. A partir d'aquesta consulta, què passarà amb la federació? No ho sé, jo espero i desitjo, i pels companys que tinc d'Unió, doncs que siguem junts com ens hem vingut fins ara. Vull dir, els problemes sí, tenim el líder d'Unió, en Duran Lleida, que depèn d'on està, parla d'una manera o parla d'una altra, i ha pogut donar lloc a confusió, però suposo que l'hora de la veritat també hi està posant totes les seves forces, en principi, per aconseguir que puguem parlar i puguem aconseguir el dret a decidir, no el poder votar. Hi ha gent que diu, els que defensen la independència la venen com si fos la solució màgica a tots els problemes. Realment, a vegades, es planteja d'una manera excessivament optimista.
Sí, aviam, suposo que si algú es pensa que un cop tinguem la independència s'haurà acabat la crisi econòmica, aquí tindrem feina tots i això serà el no va més, això no serà així. No? L'únic que potser, sí, primer hi ha l'esperit nacional, nosaltres entenem que Catalunya és una nació i per tant doncs, volem la independència. A partir d'aquí, l'aspecte econòmic, en principi el que és important és que amb els nostres diners o els nostres impostos som nosaltres que decidirem què en fem. Ens podem equivocar i podem anar pitjor, o la podem encertar i podem anar millor. Però el que sí que tenim clar és que el 100% dels impostos que paguem aquí almenys es reinvertiran aquí aquest país. I un exemple el tenim al País Basc, una barra que ells es liquiden els seus impostos, doncs que l'índex de tort que tenen allà és molt més baix que el que tenim nosaltres aquí. En cas que des de Madrid arribés una proposta que fos llaminera, que fos engrescadora, per exemple, que contemplés una relació bilateral amb l'Estat, una millora substancial del finançament de Catalunya, el blindatge de determinades competències, vostès farien marxa enrere o no? El procés no té marxa enrere. No té marxa enrere. Poden venir amb la proposta que sigui, el procés està engegat i la proposta que és acceptable és de parlar de com acabem aquest procés. No? Mm-hmm. Parlem una mica de la candidatura de Convergència i Unió a les eleccions europees. Es va parlar durant força setmanes d'una possible candidatura unitària dels partits sobiranistes. Finalment això sembla que no serà així. Es pot llegir com un fracàs això del sobiranisme? No, penso que no serà un fracàs. Al final, encara que cada grup ens presentem pel nostre compte, vull dir, sí que hi haurà, o tots tenim un punt en comú, que és la defensa d'aquest procés de poder tenir el dret a decidir. Vull dir, tant el grup d'Iniciativa com Esquerra Republicana com nosaltres tenim el nostre propi programa i a dintre Europa estarem identificats els nostres grups, no? Però sí que coincidim amb el tema, un cop siguem a Europa el que defensarem és el dret que té Catalunya a poder decidir el seu futur. No? Què li sembla les reaccions que s'estan produint des de Madrid? Vas dir en Madrid com si fos un ens homogeni, i evidentment hi ha moltes veus i n'hi ha molt diferents, no? Però en general, la flaire que arriba des de Madrid davant de les propostes que s'estan fent des de Catalunya, com les valoraria? Amb la flaire que arriba de Madrid sembla que hi hagi una catalanofòbia que diuen, no? Que no tindria per què existir. Vull dir, nosaltres quasi juguem amb l'avantatge de que cada vegada que hi ha declaracions tant de líders del Partit Socialista Obrer Espanyol com del Grup Popular sobre el procés català, el que estan fent és ajudar-nos, perquè aquí a Catalunya cada declaració seva per nosaltres és una fàbrica d'independentistes, vull dir, no tenen sentit. Penso que el procés que nosaltres defensem o tots els grups del Parlament que estem defensant és un procés que l'estem argumentant i que tenim prou arguments com per poder arribar al final, quan ells és el no perquè no. I el no perquè no, tard o d'hora, doncs no arriba enlloc i al final es paga això. Hi ha qui diu, aquest procés és perillós perquè pot fracturar la societat catalana. Com ho veu? Entre partidaris i detractors. Sí, jo, no sé és qui fractura la societat catalana, si som els partidaris del procés o els que no volen que es faci el procés. Vull dir, senzillament, nosaltres estem defensant ara mateix el dret a decidir, i el dret a decidir pots votar que sí o pots votar que no. Vull dir que en principi no estàs fraccionant a ningú. Mm-hmm. Li agrada la pregunta que finalment s'ha escollit? La pregunta que finalment s'ha escollit de cara a la consulta, li agrada? Sí, a mi sí m'agrada, penso sí. Que és prou clara. Mm-hmm. Molt bé, doncs senyor Joaquim Vicordà, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació, per ajudar-nos a reflexionar i analitzar l'actualitat de la nostra ciutat i també del nostre país. Gràcies i fins a una altra ocasió. Molt bé, gràcies a vosaltres. I a tots vostès, gràcies per la seva atenció.